he tingut molta sort perquè a casa meva se n'ha parlat molt obertament sempre. El cos és el cos i no té més que això, no? I un cos és un cos i una vulva és una vulva, igual que un colze és un colze, no? I no té més que això. I a mi sí que a casa, i és una cosa que a mi m'ha anat molt bé al llarg de la meva vida i ho he fet diverses vegades, de molt petita la meva mare em va donar un mirallet i es va seure al meu costat i ens vam mirar la vulva i em va estar explicant totes les parts de la meva vulva i per què servia cada cosa i cada foradet, quina funció tenia i li va posar nom. I crec que posar nom a les coses és molt important perquè les coses que no es diuen o no existeixen o són secret i llavors semblen com lletges o brutes o així, i crec que això és fonamental. I jo també recordo de molt petita que jo vaig descobrir, és que no sé quina edat devia tenir, però potser tenia 5 o 6 anys, vaig descobrir que si m'apretava un peluix cap a la vulva sentia com una mena de pessigolles, no? Molt fortes, i va ser el primer cop que em vaig masturbar sense ser conscient de que m'havia masturbat, i tinc la intuïció que els meus pares se'n van adonar i van decidir com deixar-me fer. Simplement, bueno, ho fas a la teva habitació, puguis tenir el teu espai de confiança, no? I ja està. I crec que aquesta experimentació a mi m'ha permès viure molt més plàcidament què vull fer amb el meu cos, no? I saber què m'agrada, què no m'agrada i com ho vull viure. I crec que això és clau, o sigui, de la mateixa manera que com som molt petits ens descobrim que tenim mans i flipem, perquè qui no fliparia, no? De sobte tens com uns fuetets aquí i és com, puc agafar coses, no? I em puc tocar i és com, no? És fascinant. Crec que també és fascinant descobrir tota la resta de parts del cos i què et provoca quan te les toques, no? I perquè, hosti, tenim un cos fantàstic que té moltes potencialitats i que ens permet fer moltes coses, no? El cos ens permet de tot. Ens permet jugar, ens permet gaudir, ens permet dormir, ens permet anar a la platja, ens permet anar a la muntanya, o sigui, ens permet 1000 coses i crec que això és molt xulo. I jo crec que aquesta és com l'experiència així que em sento més meva i crec que és la que més m'ha permès també, després quan m'he anat fent gran, com tornar una mica aquí i dir no, vale, tinc un cos, saps, que em permet fer coses i això és guai, crec que té un poder molt fort. Crec que independentment de si la teva família en parla o no en parla, sempre vols també parlar-ne amb altra gent, no? Crec que poder-ho parlar amb els teus amics i amigues és fonamental i poder compartir experiències i com ho viu cadascú i què en pensa cadascú. Crec que no hi ha res de dolent en això i crec que és important viure-ho amb el màxim de naturalitat possible, no? I no jutjar els amics i amigues que pregunten coses, sinó potser també preguntar-nos si quan estem comentant aquestes coses em sento incòmoda, per què em sento incòmoda, més que no enfadar-nos o dir-los coses, crec que això és xulo. Crec que els monitors i monitores són persones fantàstiques a qui preguntar-los coses. Jo no sé si ho vaig fer, probablement sí, perquè al final és gent que tens molt a prop i quan tenim dubtes està bé dir-los ei, doncs mira, tinc aquest dubte, em pots solucionar? I si poden t'ho diran i si no, doncs et diran que no. I crec que això està bé i segur que a més hi ha recursos, no? Hi ha llibres, hi ha recursos també online, hi ha més materials per poder-ho fer cadascú pel seu compte, però crec que posar-ho en comú en col·lectiu sempre és, més bonic, més divertit, però alhora també és molt més enriquidor perquè pots veure també la perspectiva dels altres i et pot descobrir coses que potser tu no t'havies plantejat.